Bon dia, avui és 12 d'agost de 2015 i estem... 13. Ai, 13 d'agost de 2015 i estem al Museu Etnològic de Nonasp. El seu nom? Alicia Roc Tomàs. I vostè va néixer... L'any 34. Molt bé, i va néixer aquí a Nonasp? A Nonasp, sí. Molt bé. I els seus pares? Al carrer Maillo. Al carrer Maillo. El número, quasi que com no es canvia. És la mateixa casa on viu encara? No. Ha canviat. Ha canviat, allí és d'un germà que tinc. Molt bé. El seu pare com... Com se diu, Amado. Amado Roc. Giner. I era d'aquí del poble? Sí. I més o menys podíem saber quina edat tindria o quina va néixer? Me penso que no sé, l'any 4 o així, l'any més que l'any 4 va néixer. Perquè devia tenir uns 30 anys quan vostè va néixer. Pues, segur. Bueno, aproximadament. Sí. I la seva mare? La meva mare, Joaquina Tomàs Moreno. I era d'aquí del poble també? Sí, d'aquí, sí. Era de la mateixa edat que el seu pare? No, ella va néixer l'any 7. Molt bé. Molt bé. I llavors, els seus iaios per part de pare? Eren d'aquí però no els vaig conèixer, perquè el meu pare se va quedar molt petit sense pare ni mare. No els vaig arribar a conèixer fins al meu pare. I llavors lo va criar alguna Sí, tia? ell i un altre germà que tenien, que eren, pues que antes n'hi havia molts a totes les cases i que se'ls morien tots, això jo, el que m'han explicat, perquè clar, i els dos, el meu pare era el més petit, els dos radis, aquests se van salvar, però se van morir primer la mare i després el pare. I clar, els van criar, segur alguna tia o algú, els van criar. Vull dir que jo, els iaios per part de pare, clar... Molt bé. I el seu pare quin ofici va tenir? Llaurador a la terra. Sempre va treballar, i de les terres de la família d'ell? Sí. La família d'ell, va treballar que... No sé si això d'entrar al museu. Bueno, de què? No. Sí, tu dices. Pues que jo tenia 8 mesos i el meu pare va perdre la vista. Clar. Sí, pues això ja li va marcar. Sí, tenia 8 mesos, vull dir que, clar, treballar a la terra, sí, treballar a la terra, però... Però ja no se va deixar. Pues, home, en tota la voluntat feia el que podia, però sense poder per ni veiats. No, i què va ser la malaltia? No, allò, pues, com un paràlisi li va fer el nervi de la vista. I em van portar a visitar els millors doctors, perquè, no sé, si tu la sentis no m'he d'anar, perquè potser un client moral és a casa, no la sentim. Va estudiar, no perquè estigui de casa, va estudiar el primer Barraquer. I després el van portar a Barraquer en influència en una carta d'unes persones que coneixíem. El nervi és com un paràlisi, allò que se li va fer i no vaig avançar. Llavors treballava el que podia. Exactament. Molt bé. Doncs després anys molt dolents, perquè després jo vaig néixer el 34 i el 36 va vindre la guerra, tenia 8 mesos, segons li va passar això al meu pare, com que la meva mare, imagina, 2 crios i l'home. Però sempre n'hi ha de coses a la vida. Sempre ens pensem que el dels altres és millor i cada un s'ha de passar el seu. Sí, però que va ser... Sí, ja m'imagino ja. I així la seva mare també era de Nonasp i els seus iaios? Sí, els de la meva mare sí que els vaig conèixer. A l'Iaio li diuen... Eren també d'aquí de Nonasp? Sí. Sí. Li diuen Tomàs Giner. Sí, seria igual de nom i de... Sí. Li diuen igual de nom que de primer apellit. I a la iaia li diuen Leonor Moreno i ara quasi no m'acordo l'altre. La iaia Leonor. Andreu potser sí. I era Giner, son iaio com son pare. Sí, però és que aquí al poble, de Rocs mateix, que jo soc Roc, n'hi ha molts, però és que el meu pare tenia mig poble que eren cosins germans.
Perquè, claro, si hi ha una casa n'hi ha 7 o 8 i a l'altra n'hi ha 10, doncs després resulta que cosins germans no falti. O sigui, tots portem el mateix apellit i si t'escuites està el mateix nom. Sí. Claro. És que diuen que ara n'hi ha disminució, però jo sempre dic que la va començar a vindre ja amb la meva mare. Perquè la meva mare van ser 6 i 2 o 3 que se'n els va morir. Però jo, la meva mare tenia 3 germans que sols ne van tindre un. Però vostè va pillar el període de la guerra. Bueno, però és que tots, Pues si en vez de tindre'n un o tindre'n 2, n'haguessin continuat tenint 7 o 8, pues ara estaríem més. Però és que ja va començar després, perquè jo no és el mateix que jo tinc 6 o 7 germans, cosins, que tindrem 15 o 20. I clar, jo la disminució, jo sempre dic, ja va començar amb els nostres pares, perquè no nosaltres, que ara també n'hi ha 3 o 4, però és que ara també n'hi ha algú, que en tenen 3 o 4, però això no vol dir res. Claro. Però mira, ta germana sola té 2, ¿verdad? Sí. I Polito 1. Sí, cada volta anem a menys. Però això, vosaltres vau ser 4, però és que n'hi ha dels germans que també Juan Manuel sol ne va tindre 2. És això el que jo vull dir, és que ja ve de després. Ja ve de després. Bueno, que me n'anem per un altre costat. I vostè és la petita dels 2 germans que som. I són 2 germanes? No, germà i germana. I son germà, com se diu? Benicio. Com? Benicio. Benicio. Bé. Benicio, aquesta no l'havia sentit. Molt bé, i quants anys té? Quants anys té? Ell va néixer el 32, 2 més que jo. I llavors va néixer vostè? Sí. Ell va néixer el 32 i el 34. Molt bé. I la seva mare d'ofici? A casa, totes les feines de casa? A casa i... El camp. Sí, però que n'hi havia. Perquè després estudis n'hi havia pocs. A casa i al camp. Clar, perquè quan son pare no se veia, ja ho feia ella. Molt bé, i vostè de petita contem una miqueta, perquè va agarrar la guerra i així va poder anar vostè a escola? Doncs sí que hi vam anar, no jo, és que després tots. Com resulta que antes de l'hora tenies que treballar. És que no hi havia altra cosa, no quedava res remei. És que els crios després, antes de l'hora, ja eren grans. Perquè, clar, jo n'hi ha voltes a coneixen això a la tele, que grios, dic, doncs igual que nosaltres. És el que, clar, és que això era la postguerra. Pues... Però vostè va néixer a 34, a 35 és quan son pare se fa malalt, i a 36 comença la guerra. Continuem vivint al poble? Sí. Tota la guerra vostès no marxen del poble, el seu pare tampoc continuen igual. I llavors quan comença a anar a l'escola, després de la guerra? Home, després de la guerra és que després no hi ha fins als 6 anys, però no jo, tots. Fins als 6 anys després... No s'hi anava, no es començava. No, fins als 6 anys. No hi anava. Claro, el que passa que millor anaves als 6, no sé començar, és que no te'l metien fins als 6 anys. I millor als 10 o 11 ja tenies que... Claro, és que van ser anys. I vostè va plegar als 10 o 11 anys? Pues potser hi venia fins als 12, però claro, però és que no era jo, és que després érem tots. És que vull dir que no, és que jo digues, és que érem tots. I se'n recorda l'escola on estava en aquella època? Pues al carrer Maillo, allò... Els estudis vells. Sí, claro. A dalt estàvem les xiques, i a baix els xics, n'hi havia 2 mestres i 2 mestresses. A dalt estàvem les xiques i a baix els xics. I hi havia una mestra per a cada... Sí. I la seva mestra, com se diu? Pues la meva vaig tindre 2, una doña Pilar i l'altra doña Nati. Que doña Nati era de Maella, quan és els 2 anys. Se van casar aquí. La doña Nati, sí. Doña Nati, Ma mare. que ta mare també pues aquí va anar amb doña Nati. Sí. Claro, sí, era amb doña Nati. Doña Nati era de Maella.
Li va ensenyar a tocar el piano, me pareix, Doña Nati. Nati era de Maella i don Vicente, que era de Benasque. I es van conèixer aquí, van vindre els dos a fer mestres i... Perquè n'hi havia un mestre pastís i una mestra... Dos mestres per... N'hi havia dos mestres i dos mestres. Ah, doncs sí, doncs sí que deien que... Sí, és de dir que els petits hi anàvem dels 6 fins als 10 i dels 10 fins als 14, perquè hasta no fa molt, i més que ara és el d'això és fins als 16, no fa molt que és fins als 14, perquè quan Mario també és 14, ja va acabó. I quan tu a la millor també. Bueno, tu no sé si sos més jove, ja no sé tant. Una mica més jove, però no gaire més. Serà el mateix. Sí, però en canvi vas tindre que fer el mateix. Que després un continu allà on sigués, això ja és una altra història, però era això. I dels 6 fins als 10 tenia un porters petits que diem, i dels 10 fins als 15, i els xics pues passava igual. I a la banda de baix, al carrer, hi estaven els xics i nosaltres estàvem a dalt al pis. I éreu molts a... Home, doncs però clar que devíem, perquè després encara érem de l'època que, clar, els pares eren molts germans i molt de tot, clar. Què recorda? Recorda alguna cosa de l'escola? Tenia llibre, llibreta? Sí, de tot, això sí, tots els llibres, clar. Anaven en tinta? En tinta i plomó, sí. Les taules eren com aquella que hi ha dalt. Molt bé, doncs ara posarem... Saps quins? Sí. Les taules, allò que eren totes... Estàvem dos i tot era, bueno, en vez de Cecília, van agarrats. Érem tots i, bueno, doncs sí. I vosaltres, mentre anaven a l'escola, també ajudava en el que podia a casa? Bueno, a veure, jo vaig tindre una mare que sempre ho vaig dir, que si ella estava a casa no vaig fer mai ni un plat de sopes. A veure, és un poc perquè la meva mare no em deixava fer. Ara, que però hi havia voltes que si a la millor se tenia que anem als olives o alguna cosa, ja te dient, vinga, com que diu, les que plegué ella, ja no me les que plega jo, però és que això eren tots. Clar, de petita havia anat a ajudar a plegar olives i quan la cega del plat i això? Doncs clar, hi ha la cega igual, però vull dir que, no sé, eren, cada millor jo eren crios i els tocava a la millor una de niñera, l'altra treballava a les cases. Jo això no ho vaig fer, però vaig fer altres coses, perquè, bueno, ja us ho va dir, que vam portar aigua per les cases. Va ser una oportunitat que vam tindre. Teníem un ruquet que diem, ja no m'acordo d'això, no sé exactament conforme se va començar. I quants anys teníeu vostès? Se'n recorda com va començar? Pues va començar la meva mare, després mon germà se va fer més gran i després alguna volta hasta hi anava jo. Però, clar, en uns esgaders, no sé si aquí n'hi ha alguns, en els cantes, era un, no nosaltres, tots, se n'anava a buscar l'aigua al riu. I mos van començar d'això i anàvem, fins que van ficar les fonts. Que antes d'estar l'aigua per les cases, van ficar fonts pel carrer. Que no sé si com vosaltres vau néixer en què estaven les fonts. La fonteta. Allà dalt a l'ençà la peluquera, aquella la van arreglar, la van fer que sí. Aquella és la que he conegut i la de l'Algàs. Sí, la cisterna de l'Algàs. Bueno, però pel poble. Pel poble és la fonteta, no? Bueno, allà a la vora de casa vostra, allà al costat allà del súper, donant a la carretera. Allà hi havia una altra. Sí, n'hi van ficar... El primer que van fer és ficar l'aigua, van ficar fonts pel poble. Hi havia una aquí a Santa Lúcia, una altra a la plaça de Missa. La de Santa Lúcia potser també més Allí, vinga. saps el racó allò que Sí. del súper allò a la vora de casa vostra? Sí. Allí també n'hi havia un. Aquesta sí que És no a dir, que les recordo. van ficar allà dalt als estudis, o si serà dels estudis, els estudis, claro, els vells, perquè els que hi havia, també n'hi havia una, ne van ficar allò, pues, bueno, tots no la tenien a la porta de casa, però perquè la gent, pues, és a dir, que com eren els d'aquí de Santa Lúcia, pues podia agarrar en tot el costat aquest. Així va començar la seva mare. Sí. I què heu fet tots els dies? Anava...
Pues pràcticament tots els dies, perquè ne portàvem a moltes cases. I què tenia? Ja era uns pedidos que ja era... No, pues ja teníem, pues, bueno, hi havia moltes cases que ja no m'ho duria, hi havia, pues, tot el dia, claro, sempre el dia, perquè que un nona que nosaltres volíem. Perquè es porten una vegada a la setmana? Pues sí, normalment una volta, sí. Una volta a la Una setmana. volta a la setmana, sí. Un viatge que anaven amb el ruc? Amb el claro, els esgadets que diem i els càntirs. I quatre Càntirs. cantes. De quan? Pues de uns 12 litros hi caben estos càntirs. Deia, sí, uns 12 litros. Pues això vol dir que no tothom tenia cisterna a casa. Bueno, però és que la cisterna no se gastava per usar tot. És que aquests era el que d'això anava al riu a buscar-se-la. O en l'animal, i hi havia dones, i jo no, claro, com tenia... Perquè nosaltres si mos feia falta aigua a casa, perquè, claro, és que antes tenien que anar tots al riu. És igual com ara ja ho sabeu a la millor que jo, que als puestos que no hi havia rius, i tenen aquelles bases, pues, per tot usar, se n'hi a buscar. Però és que per tot usar, si tenies que allavar, anàvem al riu. Però per fregar i moltes coses que se necessita, igual que ara. Igual per fregar els plats, que si tenies bitxos, que... Doncs tenies que anar al riu a buscar-la. I la gent que es portava l'aigua era perquè no tenien temps d'anar o perquè no tenien animal? Bueno, això és igual que sempre. Hi havia persones que... No sé, perquè n'hi havia... A veure, però n'hi havia, doncs, que igual que ara que potser hi haurà una persona que encastarà pisa per a fer la feina. I n'hi ha que ja serà gran i dirà, no, mentrestant no puc, m'ho vull fer jo. Doncs tot és igual. I l'aigua del riu l'agarraven de l'aigua corrent, no? Era de la font. És que al riu antes sempre en baixava, com no hi havia cap motor, però és que ara el que ho aguanta són els motors, els rius. Claro. Perquè entre els motors de l'aigua que puja al públic i després el que reguen, que n'agarren, doncs per això els rius estan tan secs. Però antes els tolls que diem, allí sempre hi havia aigua. Perquè l'aigua sempre filtrava, sempre... I n'hi havia més gent del poble que també feia esta feina? No, doncs després hi va ficar una altra, però... No, nosaltres vam començar nosaltres i em portàvem, perquè me portàvem per Calmós, en el secretari, el Menescal i altres cases. Bueno, em podria anomenar un munt de cases. Mossèn Alejandro, si va sentir nomenar, doncs li portàvem tota l'aigua. Me va batejar a mi, me pareix. Sí, no. Si vas néixer més tard que Mario, no. Mossèn Doroteo te va tenir. Ah, vale, sí. Perquè després de mossèn Alejandro va vindre mossèn Doroteo. I a nosaltres ja mos va casar mossèn Doroteo i a Mario també. Per això t'he dit que si sos una mica més jove, mossèn Doroteo. Però i per hi va estar molts anys, va estar quasi 20 anys. Després un total de Blu Cintet, aquella la posa. Don Alberto, este sí que me va portar a mi al món. Sí, a Mario també. Don Alberto que era el metge. Sí. Anaven per les cases riques, diguéssim. Per les cases riques i moltes que no eren tan riques com podria anomenar moltes. Moltes, però, bueno, anar dintre d'això... O sigui que tenia una cartera prou gran de clients. Sí. Doncs tots els dies. I principalment és com tot, el divendres o el dissabte, pareix que... El doble, no? No, perquè, clar, és igual com aquell, a la millor no es vas a cap lloc i vas a la peluqueria i aniràs el divendres o el dissabte. Que és igual, si no has d'anar a cap lloc, podries anar el dilluns, però pareix, doncs tot és igual. Clar, el divendres o el dissabte, i n'hi havia que no, però sí. I estos ingressos, per a vostès que era una ajudeta o era un... Hombre, pues estos ingressos no era feina fàcil, Que no es penséssiu que era una cosa que m'ha sentit l'assombro, perquè fes viatges al riu, en fred, en calor, carregar els cànters, descarregar-los, que a mi m'aïden a totes les cases, M'aïden a totes, perquè este mossèn Alejandro tenia una neboda, una filla d'un germà, que quan van vindre, que, bueno, que Maria no està per explicar-te-ho, però que van vindre els pares, se van morir, es va quedar aquí una neboda que era filla d'un germà, doncs un cantell i un cantell.
Vull dir que no sé, per mi no se tenia com una senyora. I a totes les cases vull dir que mai deia. Però lo que, claro, però bueno, però I ocupava tot el matí. bueno, però lo que vull dir jo, que era una manera que si te guanyes unes terres, pues a casa. Molt bé. I això que era un ingrés més o suposava un ingrés important? No, important tampoc. Perquè a la millor n'hi hauria un dia el fin de setmana que te treies, però a la millor hi havia dies que a la millor fes 2 viatges o fes 4. I vostè no se'n recorda del que cobraves? Sí, claro. Ah? No m'acordo. Claro. No, per curiositat. Pues de primer un en 50 i després dos pessetes. Un en 50, no euros, Una peseta en 50 cèntims. Sí, i després 2 pessetes. Que n'hi havia homes que anaven a treballar antes d'així el sol al bo d'estiu i fins que es feia de nit, i el meu compraven 10. I anaven... En tot el dia. Pues 2 pessetes el viatge. Sí. I això ja cap a quin any devia de ser quan cobrava 2 pessetes? Més cap al final, no? Claro, al final ja seria així. Perquè, clar, jo, això de l'aigua, de les fonts, no sé exactament. Sí, però va ser a principis dels anys 50 o per ahí. Sí. Que el seu fill estava... No, encara no havia nascut. No. Però vostè no s'havia casat tampoc. Sí, això ho va fer abans de casar-se. Perquè una volta, claro, és que una volta ja van ficar les fonts, doncs és que ja no era tan... Ja vam deixar de portar, perquè és que al portal és que ne van ficar... Moltes. Al portal també n'hi havia una, allà a la vora d'allà on està la gavina, al portal se sap un botic, aquí a la plaça. Aquí a Santa Lúcia, en que visques aquí, van a buscar 2 galletes d'aigua, i si te s'acaba i tornes, ja no és el mateix que en el riu. Clar. Així que vostè en el progrés se li va acabar la... Bueno, però això tampoc no passa res. Doncs mira, després una altra cosa fas, el que sigui. Molt bé. Per tant, això vostè va fer tot antes de casar-se. Hombre, i tant, antes de casar-se. Mare meva, ens vam casar l'any 61, així que... I el seu home, qui era? El meu home també era d'aquí, sí. Sí, i com se deia? Agustín Rius, jo, Ell també és Job. també. Job, de Nonàs. I tenia la seva edat? Se va morir ara per l'abril. L'acompanyava. Sí. 83 anys es va fer per febre. Va néixer l'any 32. L'acompanya sentiment. Sí, Ai, si vostè... I fins que se casa de petita, quines feines feia més? Quan va deixar l'escola? Bueno, però és que després era una altra cosa, perquè anàvem a l'escola per la Saudina, antes dèiem a la mestra. Era una manera de... d'això. De matí, llegíem i, claro, llegíem, vam fent escriure, si fèiem cuentes, i de tarda se feia molt labors. A la meva quadrant se feia labors i ens feien llegir. Però després això, a millor les xiques, quan eren més grans, a la millor, què més sé jo, si a la millor es feia posar un llençol, però és que això ho feien tot, perquè llavors a la tele així fan una pel·lícula i de les dantes i encabroden i cosissen. És que això ja no era aquí, això ja era una cosa que era el que hi havia. I que per anar fins a la dot? Claro. Per al casament? El casament, si se casava. Però com a mínim ja tenia... Però era d'alguna manera que una xica, una noia no estava mirant. A veure. Molt bé. Perquè, clar, després tallers i tot això va anar a treballar, perquè ara aquí al poble ja ho saps que hi ha hagut temporades que hi ha hagut feina, nosaltres s'ha acabat, però és que després de tot això no hi havia res.
Després si algú te diu vols vindre una setmana a Bremar o a Bilbao, o coses que Bremar és la de la Vinyo. Una altra cosa i després, sí, deies a casa i ja està. Hi havia moltes que se n'anaven a Cert que sí, jo no hi vaig anar. De amigues de vostè ne va marxar moltes? Bueno, moltes no, però bueno, sempre n'hi havia, sí. I vostès no? Jo no. Perquè no ho necessitaven a casa? Bueno, perquè la meva mare no va voler mai. La meva mare hi va anar i se'm explicava que va estar molt bé, va agarrar una gent fabulosa, molt bé, però va dir que si podia, que no volia més. Que si no tenia més, tindria menys, però que... Però bueno, això ja és un pensament de cada un que, com tots els pensaments, s'han de respectar. I jo n'hi vaig anar. I el seu germà va començar prompte a... Pues claro, a treballar. Als ponts. Sí. A on treballava? Però és que també t'explica la vida de... Ah, no, per saber, però no portaven les terres, el seu germà? Pues sí, la portàvem les terres, també portem les terres, però va ser acompanyar els trens d'aquí de la Renfe, de la via, estan a Eixamplets. Eren de ferro i se van vendre el ferro al qui sigués, però això ja no era qüestió dels del poble, això era qüestió de l'Estat, el que sigués. I estan això. En els ponts d'aquí del poble, que passen el tren de la Renfe, estan ficats i per fer, si volien ficar la via doble. I van fer l'obra en aquells anys, abans de casar-se vostè? Ui, mare, doncs jo pensava que quan van vindre tenia 10 anys. O menys, sí. I mon germà en 12 anys, quasi 13, ja va anar a treballar als Pots. Va anar a treballar de pinxit, que no ens el metien fins als 14. Perquè, clar, era una... Però van fer... Van arreglar i... Però això ja és la vida d'ell, que això ja... No puc explicar el meu, però ell, el del altre ja no. Que el germà i mos porten molt bé, però això, si ell ho vol explicar, ho pot explicar ell, però jo... I si vostè fins que es va casar, va fer alguna altra faena? No, perquè, clar, després... Jo tenia 11 anys quan se va morir el pare, i 22 la mare. Se van morir els dos molt joves. Ah, sí. El pare tenia 43 anys i la mare 49. I després estàvem a casa amb un germà i jo, que ens vam casar els dos el mateix dia. I bueno, doncs... Però vostè se va casar prou després de que morís la mare? Sí, al cap de 4 anys. Sí, la mare es va morir l'any 47, l'any 57, l'any 57. I nosaltres ens vam casar l'any 61. Molt bé. I llavors que vostè també treballava a casa amb el germà? Sí. Després sí, mon germà estàvem els dos i ens vam casar. Perquè tenien abuelos a casa? No. I vostè bordava per altres també o no? No, estàvem els dos i ens fèiem d'una a l'altra, ens anem d'una a l'altra. Molt bé. S'està acabant, Paro i tot menjar. Entonces anem pel museu, ens explicarà coses. Sí. Vale, ja està, Molt bé. I després, bueno, de les coses de casa, no sé què m'ha dit Estela del sabó. Sí. Bueno, però ella preguntarà més. Sí. Després anem pel museu, us expliqué així com feien coses i això. Aleshores, a partir de que se casa, vostè se'n va a viure a una altra casa. En este carrer. A la que fa cantona. Al Perxi, la que fa Este és cantona. el carrer Trinquet. Aquí, a Sol de Vila. Sol de Vila. El carrer del Trinquet és el carrer que era la casa... Jo sóc Anna. Anna, sí. Maria Pilar és la gran. És la gran, sí. I Esther. I Esther, sí. Que és la casa de... que és la casa del seu marit, Sí. de la família d'ell, Sí. que ell era l'hereu de la casa. Sí, el que passa que després teníem un corral i me'n van fer una al carrer que viu Hipòlitos, un germà d'Anna. A l'Avinguda Catalunya, no? Sí, a l'Avinguda Catalunya, sí. Molt bé. I vostè, i quants fills van tindre? Ui. Un fill, que era medial... Mario. Sí, sí. El pare d'Estela. El pare. Molt bé. I llavors, la sorpresa de que van treballar, ja vostè i el seu marit.
Pues ell després anava a la Mino, com som casa anava a la Mino, perquè després hi anàvem molts a la Mino. Eren quasi els únics missions pels homes que hi havia. I, bueno, i les dones, pues mira, com aquell, fent feina d'home. Perquè portaven les finques vostès? Claro, i sí, pues... Però, bueno, però és que això no era jo, solo. És que després les dones... Però vostè què tenien de terres? Olivers? Pues com tots, olivers, armillers, després, en què al llevant no hi havia tractors, encara, i els dels animals a treballar, uns cavalls, uns mulos, o que sigués. Pues claro, se tenia que sembrar perquè se'ls tenia que donar mitjo. Les dones treballaven en animals, no? No, ja, però això no. No, No, les dones podien anar pues allà pues, si se tenia que anar a segar, si se tenia que anar als olives, als armilles, el que passa que ara, pues, com hi ha molta maquinària, pues, i a les dones jo sempre ho he dit, que quan vam comprar el tractor a mi me va vindre la bona vida. Hombre, és que és la veritat. Perquè ara, imagina't que un home llauró, el que després feien endosser al mas, no podien anar i vindre, perquè igual hi havia 2 hores, que hi havia 3, que hi havia 4, nosaltres al mateix al mas, se n'anà miquerant a la passant plaça que tinguin, doncs allí mateix, sol passar, quasi tot, sol passar, quasi tot, no toca la carretera, però toca, n'hi ha 3 hores, doncs no podies anar, encara que sigues al bo d'estiu, no podies anar i vindre tots els dies, per això la gent se quedava en els masos. I tenia un maset allí. Sí, claro. La cova. Bueno, i l'altre mas, i l'altre. Pues bueno, però és que no parlo per jo, és que tots érem igual. Entonces, què passa? Si a la millor anaven a llaurar, pues el que després feien, el que costava 2 o 3 setmanes, pues ara en 2 dies ho fan. I poden fer més feina. Claro, pues després a la millor llimplar els olivers, podies vindre a replir amb la brosta i la cremaries, perquè és que, claro, és que la feien... Ara resulta que com ara s'hi van a llaurar, el que antes jo he dit, feien 2 o 3 setmanes, perquè, ja me diràs tu, al pas d'una persona, un animal no camina més de pressa que una persona, ni camini, pues és que les dones tenien caïdo. Ara sempre hi havia alguna que no, però si es dedicaven a la terra, és que és la I a part realitat. també de preparar-los tot el menjar, per Bueno, menjar... però jo, si no tenia que... Si llaureu això, pues tampoc no volia que anés allà a fer el mitjo. A veure, però si tenia una feina que jo la hi podia fer, pues, és que, però parlo per jo, però és que tots estàvem igual. Però després, claro, los tractors, la maquinària ha de ser la de l'antic i que dones van anar si les dones ara no van a res, al camp no van a res, les dones ho troben molt bé, però és la maquinària, claro, és que ara hi ha màquina per collir armelles, per collir olivers i per tot. I què plantàveu per donar de menjar als animals? Pues per als animals el que sempre feia molt era ordi. Ordi. Perquè el blat, si ne feia els anys que se pastaia a casa, perquè antes se pastaia a casa, les dones pastaien a casa. Jo no vaig arribar a pastar mai, però de la meva edat, hi havia moltes que van pastar. Aquí, això d'aquí de la guarderia, això era un forn. Era un forn i era com una societat. I de l'Ajuntament, que ja està viu, que ho han fet, que no l'han deixat caure, doncs era un forn i n'hi havia d'altre. I, bueno, després, allà on viuen ells, també hi havia un forn molt gran, del meu estilo, que hi havia un forn de senyorita. Que era de senyorita. Sí, d'aquí, d'això, que la casa aquella que viu Mari Carme, la que franquea, el que tot no. Perquè resulta Són que... la meitat que toquen la meua. Sí, a la meitat. Perquè després n'hi havia una pallissa o un d'això que era de Cafran. La s'anomena Cafran. Sí. Que Cafran era allà on està el forn al Lopo. El que passa que van tirar la casa en terra, que hi havia uns balcons que donen al carrer Maella molt majos, i la van tirar en terra i ho van fer conforme. Ho van comprar estos. Que se van a La societat, sí. Vostès tenien animals a casa, però pel seu propi consum. Claro.
sí. No venien nous o gallines? No, bueno, això no, perquè normalment, pues, però després també a totes les cases hi havia gallines i se criava conills, i, pues, bueno, gallines i conills eren només. I el gorrino? I gorrino també, sí, gorrino. I això tenien a casa o al corral este que me diem? Home, doncs això, si un tenia una casa, un corral que era gran, ho podia tindre a casa, però si no, a la millor tenia un altre corral o un altre costum. I sí, Vostès ho tenien al corral? sí, sí. Sí. Què tenien? Ah, sí. Molt bé. Llavors, així son fills se van a fent gran, no? Sí. I llavors ella en què ha continuat treballant? I, El seu fill. bueno, pues en Mario va anar a estudiar fins als 14 anys, després va estudiar per correspondència, va estudiar això de l'electrònica, té tots els diplomes i va fer una tele, i bueno, que té una ràdio i un transistor, bueno, això, va bé. I van a treballar, li van dir si volien a treballar a la Serval, saps qui està ahí, va ser el nom, no? Sí. Pues van a treballar a la Serval. I ja quan va vindre de la Meli, jo me li vaig dir, pues, Mario, per què no te fiques a treballar això per ta cuenta i si després te ficar en una tendeta, allò, païdo. Però la Serval després ja anava a piqui, perquè estant ella a la Meli i em van despatxar a la meitat. El que passa que si ha que no perquè estés a la Meli, perquè si ha que s'hem volgut alguna que s'hem volgut, però bueno, a ell ho van dir això. I perquè si no, vull dir que quan hagués vingut a la Meli que s'hem volgut aquí és el que et pertoqui. I després li va saber mal perquè de deixar això, perquè diu si plego, doncs me n'aniré. I ja després, clar, ja van a passar els anys. I jo, ja s'ha fet, però tot això que té Que continua treballant per la fàbrica. de la tele i per tot, de tot això que té tot ja tot li ve a millor li agrada, però més res. I treballa, i va fer per mantenir tots els diplomes i tot que sí que has volgut. I continua treballant per la fàbrica? Sí, no, perquè ja va plego. Era un d'això de deport. La Serval era la marca. Era un d'això de deport. Feien morquilles i feien de deport. Ah, sí, és veritat, jo tinc un material d'aquí. Ja treballa per un altre? No, ara treballa a casa, treballa a la terra i... Ah, molt bé. Sí, treballa a casa. Molt bé. O sigui que al final continua en la terra. I terra. va estar treballant fins que va plego, perquè quan va vindre de la Mili va dir si ara plego, doncs no, és que l'equip no els fica complet, si un plega per la seva voluntat, perquè aquí n'hi ha que han tingut taller, i bueno, jo pues, tot ho trobo bé, perquè si un li volen mirar d'arreglar, com que el despatxen, i si tenia un any o dos de paro, pues bueno, encara que és fraude, però, no, claro, perquè si un plegue, però bueno, però és com aquell, saps? Per l'altre costat a no li va mal, però que a la Serval no. Si un plegava, se n'anava en les mans a la butxaca, perquè no plegos. Pues alguna cosa així de la seva vida que ens hagués quedat per a dir? I té una neta molt maja, també. Hombre, perquè sí, la més maja. També la més maja. Molt. I així vostè... És com aquella molt preferida. No n'hi ha d'altra. La preferida. No n'hi ha d'altra. No en tinc d'altra. Encara que les altres també les troba majes, però ella... Molt bé. Així, doncs ara que mos explicava un poc de feines que vostè s'havia fet així de la casa, perquè la dona a casar, doncs... Bueno, doncs què sé jo, doncs el que faig jo. Sí, sé fer el sabó, que també el sabia fer. Molt bé, per exemple, si anem així seguint el cicle de l'any, m'imagino que ara a l'estiu tenia molta feina a l'hort, m'imagino. Vostè també anava a l'hort. Claro. I després, amb tota la verdura de l'hort... Bueno, això ja està, no fa molts anys i ja anem als armellers en cada dia, ja vindré veure així. Sí, així les que cauen per de fora no les cal plegar, però bueno, això ja ho he dit antes.
que des de que vam comprar el tractor passequanià no me va calguer anar tant ni al mas ni tot això. I llavors vostè feia conserves també amb els excedents de l'hort de l'estiu? Claro, conserves sí, en fem ara. I de què de fer? Doncs mira, ahir vaig ficar tomatera i conservo. Per Mario tomates i jo les he ficat en pots. Molt bé. I fent a conservar alguna altra verdura? Bueno, se'n pot fer de moltes coses, també mermelada, claro, la mermelada de carbassa que queda molt carbassa, però no redona. La llargada. La llarga. La redona és molt tova. Com li diu a aquesta llarga vostè? Com li diu de nom? Aquí, A la carbassa llarga. doncs carbassa, carbassa. Doncs jo li diem de cacauet. Doncs aquí diem carbasses. Carbassa llarga o carbassa redona. La coec al forn, conforme esto, després has de treure la classe, que escau, has de treure les llavors i clar, les de llemplar. I després les d'apretar perquè fa molta aigua. Clar, sí. La carbassa aquesta fa molta aigua, però per a bé les de coure al forn Sencera? sencera. Sí, sencera. I quan ja la tens llimplo i ben apreta, marxo l'aigua i la fico una escorredura, però a més l'has d'apretar perquè fa molta aigua, perquè si no jo pareixeria com si fessis, en vez de mermelada faries un d'això de caldo, les apretes. Pues després li agarres, depèn de la jo ara explico com ho faig, si ho voleu fer. Sí, no, jo ja poso bona orella. Si vols fer-ho, doncs després agarres, depèn de la carbassa que tens, 2 taronges o 4, el que dius. Les ratllo, però la ratllo, però la pell. Les llavors, això no cal ni dir, perquè jo les han tocat 50 mans, perquè quan anem a comprar sempre regiram a veure quines més mojas. I la d'això, i hasta lo de dins, en unes estiroses ho tallo i ho fico a la carbassa. I després fica el sucre que vulguis. Hi ha una cassola, pues... Anar remenant. Jo doncs 3/4 o 1 hora no m'ho ha dit ningú, és el que jo faig. A foc baix, no? Sí, al voltant, no, però al voltant. A una cassola qualsevol, No, és igual que... No, perquè han de dir, no, hi ha la de terra, aquestes de terra... No. Da igual. Jo tinc en una cassola una paella d'aquelles de porcelana i aquí ho faig i d'això. I bueno, queda molt bona. A Mario li encanta. I alguna verdura o fruita que la conservaren seca també? No, en seca jo no. El canyís o així no li posaven No, vostè? antes se secaven moltes filles. Antes sí. Antes hi havia moltes figueres per tots els puestos, per les hortes i el terme. I raïm o...? Sí, també antes penjaven raïm. Ara tampoc no se'n penja. I figues no hi ha ni figueres. És que ara no hi ha, però antes, que no se'n deixava perdre cap, perquè la que no era bona per les persones, doncs pels bitxos. Pels animals, Els animals. És que antes se complegava tot. Perquè jo ho he dit moltes voltes, antes el que no teníem era llamineries. Les llamineries que tenim ara no les teníem. Però és que no se deixava perdre res. Codonys que se feien codonyat. El codony, saps el que és el codony? Aquí hi ha codonys, que se feien codonyat. Però no se'n deixava perdre. Figues no se'n deixava perdre cap. La que no era bona, doncs que havien de d'això, doncs pels bitxos i les demés sí, a mi m'agradaria les figues seques. Ara en canvi venen com que... I després teníem bresquilleres i la meva mare feia hasta orejones. Pelava les bresquilles, a la millor teníem bresquilles. I com després no se'n sofataia com ara, per la por que no se pique, allò si les tenies, doncs les pelava, les anava tallant així llarg, i estesetes al canyís, i això hi ha orejones, és que hi havia moltes coses. Molt bé. I sí, a l'estiu per aquest temps feien les conserves i començaven ja a anar a les armeles. Home, fins al setembre no s'hi anava, fins al setembre no s'hi anava les armeles. I per les festes majors feien algun menjar especial? Que vindran ara? Pues que me sé, pues igual caro. Home,
Pero del ternasco, ¿no? Lo carne Pues al claro, fuego. pues que me sé, pues i ara aquí, des de les festes, jo sempre dic, tindríem que menjar millor el dia que treballem i resulta que tot ho guardem pel dia que fem festa. Pues sí. I devia ser menjar típic o... Pues no ho sé, jo això, pues claro, pues que sé, pues al millor, com després a les cases tots tenien molts conills i moltes coses d'estes, pues igual se feia arròs, que se podia fer, que se fes caldo. Pues és que el menjar jo crec que al poble és la manera ja que tenim, que tampoc en si hi haurà algun... Home, ja ho he dit abans, hi ha algunes coses que antes no estaven, però que les has de comprar. Però... És que podíem fer arròs amb conill? Arròs, pues no, pues claro, home, a la carnisseria també s'hi anava poc, però és que a totes les cases a la millor en tenien... Antes, pues així a totes les cases se'ls ficava una gallina a lloco, pues ja ficaven una lloca d'això, igual ne ficaven una o dos, si se'ls ficaven. Pues a la millor igual ficaven 10 o 15 polls. Pues després quan eren llamados, si d'aquells 15 naixia la meitat que eren galls, pues no els venien ni res. Així com eren grossos, les gallines que les deixaven pels ous, i que a la millor deixaven les d'aquell any i mataven les de l'any antes. Però els galls, si n'hi deixaven un, papare, i d'això, i els demés anar matant. Era clar. I conills, a totes les cases n'hi havia de conills. Perquè és que els conills, si tens només 2 o 3 conilles, si te van bé. El que passa és que els conills se van acabar més pront a les cases que les gallines pel mal que els ha... Per lo del cap inflat, sí, per això, per la malaltia. Però és que antes, això no està ahí. Se'n podia morir algun, però és que no està ahí. Claro, i en 2 o 3 conilles, mare meva, és que no te'ls pots acabar. Claro, no te'ls pots acabar. Molt bé. Claro, i se consumien molt, però és que cada un ja mira de fer el que sigues, per poder menjar. I seguint així l'ordre de les feines que anaven fent, al setembre començaven les ametlles. Home, al setembre les armelles i després a la des de setembre i sebremar, i després ja quasi era passar mica la consena, ja cremo. I bueno, i després jo, i a quan I arriba... el vi, vostès ne feien a casa també? O el portaven? Bueno, després no hi havia, quan jo era jo no hi havia comparatiu, hi havia premses. Allò que és d'estos de rocs, allà al cantó, aquell edifici que allò és una premsa, que és d'un que li diuen Paco, no sé què. Allà a les Eres. A les Eres, sí, allà a la vora de la plaça està nova, saps el cantó aquell, que allí hi havia un molí d'oli que era de carroc. No sé si tu encara l'has vist. Funcionant, però sí. Perquè ja fa uns quants anys que el van tirar en terra, que està a punt de caure. I allò era d'un altre, d'estos, de ropa, i allí hi havia una premsa. I aquí, que era de carroc, i aquí a la casa esta de Rosita, on està el bar este dels caçadors, això era la premsa de Calobreret, que diuen. Que era d'un oncle d'esta Rosita, saps què vull dir? Sí, Rosita, sí. Esta Rosita no va tindre fills. Estan casats 2 germans, un germà i germana. I sa mare de Rosito i l'amo de la premsa eren germans. I després, al contrari. Vale, sí. És a dir, que eren 2 germans, 2 germanes, però xiqui-xico, saps? Els germans no eren 2 germans, xiqui-xico. I després, al carrer El Tello, saps davant de Cala Poqueta, que està allà a la vora... Ah, sí, que... Era la premsa de Macamarca que deien des d'on. Que això ara és del Ros, no? Ah, això mateix. Allí també hi havia una obra de premsa. Este les he vist jo. Estes són de l'època de quan vostè se va casar? Bueno, de la pobresa. Este les he vist sempre,
Jo parlo d'estes que jo les he vist sempre. Lo que passa és que després ja se va ficar la comparativa i a la gent, pues ja les premses estes i allò que encadines algú, però ja va anar... Va quedar freixa, diguéssim, Sí, no? sí. Perquè freixa Sí, sí que... sí, però ja freixa també a comprar la brema i a la gent, pues, en vez de xafar-se o allò per casa, però és que aquí antes se portava la brema i se feien el vi per casa. En estos puestos, cada un el que tenia, se xafaven el vi, el raïm i se portava el vi a casa. És a dir, no li venien a la premsa. No. Li pagaven un tant per Claro, premsar hombre, claro. i se'l quedaven per vostès. Sí. I no el venien o... No, perquè després un ne tenia molt i se'l volia vindre allò litro conforme sigués, si en tenia més del que ell podia consumir durant l'any. Claro. Però després ja va vindre la comparativa i ja al ficar la comparativa doncs ja van haver molts que es van ficar la comparativa i ja després, en vez de xafar el vi, perquè bueno, que no m'acordo si els primers anys també deixaven xafar, és que això ja, com és una cosa que jo ja no me n'he cuidat, però ja després ja igual que ara, pues que cada un tingui brema, pues si després compra la brema i després compra el vi, i ja està. I quines més feines feien després? I després al pa tots hi ha l'olivo. Els olivers, a cull d'olivers, una volta arribat a tots anys i se començaven els olivers. I a l'octubre, al Pilar? Pues dona, és que per l'octubre no durava tot només la brema, però com resulta que després hasta Sant Miquel no sé començar, pues si no havies acabat l'armilla, acaba de brema tenies que treballar acabar de collir les armilles. I si no, pues bueno, però després per tots anys ja se començaven les olives. Primer que després hi havia molts olives per les hortes, se feia el de les hortes pel fred, perquè, clar, si les feies al secar, doncs era d'una manera, podies fer millor foc, perquè a l'horta no hi ha... I sempre dient que si hasta Nadal podem fer les hortes, perquè normalment el fred encara que em feia fins que no arriba l'hivern, que diuen hasta Nadal, però és hasta que no arriba l'hivern. Quan arriba l'hivern és quan arriba el fred. Claro. Bueno, que comença l'hivern per Nadal. Claro, pues per això. És que fa fred, però per dir fred no en fa. És després, quan va el fred. Llavors les olives, si les tenien a fora, se quedaven algunes. Dona, los que si estava a prop, pues anaves i venies tots els dies a casa. Però si estaves que en el mas, el que dèiem antes, és que t'hi tenies que quedar per força, perquè si no te saques passar el dia anant i venint. És que no eren altres tots. I hasta quan estaven les olives? Pues que no sé jo, hasta que depèn de les que un tenia, claro. I de les que un tenia, dels olives que tenia i de les que hi havia. Que hi ha anys que hi ha més i hi ha anys que no hi ha tantes, i si hi ha poques més acabem més pront. Vostès, per exemple? Pues dona, nosaltres a la millor, que sé jo, igual hi havia anys que a la millor tot el mes de desembre acabàvem, hi havia anys que a la millor nunca ens quedava alguna cosa, però això, clar, això ja ho he dit, això depèn que hi ha anys que els olivers estan molt carregats, igual que les armilles, no tots els anys està igual la cosa. Hi ha anys que a la millor n'hi ha molt i hi ha anys que n'hi ha molt poc. O si n'hi ha poc, s'acaba més pront. Molt bé. I després quina feina? Pues després ja, bueno, pues després si tenia, el que tenia vinya, pues quan se n'anava a Bilbao era a dimplar els secs. Sí. Això ja cap aquí més. I després, pues claro, després si durant l'any, pues perquè una volta ja van dins els tractors i la gent ja no va sembrar. Ja no s'ha sembrat, s'han dedicat més als mesos a plantar millers i olivers, el treballi, verdad? Però després que se sembrava, pues estava la sega i després la trillo. Es dedica tot l'any. Birba, més o menys, com se feia? Pues birba, pensa que pel març o l'abril, pensa que pel març o l'abril se divide birba, perquè és quan els arbres salten. I sembrar? Pues sembrar per l'octubre o novembre.
se sembra ahí, però això sempre escampa el veró, claro. Però això que no era cosa d'homes, perquè se feien els animals. Claro. Perquè, claro, això de la virgo, si ho aguardes que sigues molt gran, hi ha més feina i més dur, perquè això ho seguim per les mans. Vostè també ho ha fet, També, sí. en les tisores. No, perquè si ho fas quan les virgues són així petites, es tendren i s'aixafen. No, i en les mans anaven més. Clar, perquè a vegades anaven més. Ara ja fa molt temps que no faig, però... I que tampoc ja no estic patrutes. Pues, que hi ha començat entre uns quants. molt bé. I a casa, a més, quines altres feines feia? A part de bordar, fer sabó, conserves... Home, a casa, com em portar feines pel poble, vaig fer pilotes, que se va fer pilotes. Ah, o sigui que vostè llavors també treballava. Claro, i tinc una màquina de fer garcers, vaig fer garcers. Després, doncs, bueno, després van acabar els garcers i pues, I la màquina la té, també? sí. I quina època va fer exercicis vostè? Pues i això i les pilotes igual, ja mos havíem casat. Així, ja mos havíem casat, sí. Pues així sí que treballava vostè, a més de tot, a la casa i tot. Oh, de què treballava? Pues si almenys el tenia... I de pilotes estava tot el dia fent pilotes o...? Bueno, pues si algú se tenia que fer a casa també se tenia que fer. Claro, però això si un treball de fer confecció, si va a treballar fora, alhora ha d'estar al puesto, s'ho ha de deixar tot. Però si estàs a casa també t'has de mirar d'aixecar una mica pronta perquè si no te se passa... Claro, si tu dius a veure si puc treballar 2 hores, encara que sol sigui 2 hores de matí i 2 hores de tarda, el que sigui, però això passa que facis el que vulguis, Vull dir que no era jo, això. I les pilotes les feia per aquí? Sí, ja dic que em portaven pilotes d'estes de jugar al futbol. Sí, i treballava vostè per el guarnicioner? Sí, vaig treballar pel guarnicioner i després també pel de Favaro. Perquè me les pagaven van vindre a casa si em volia fer i les pagaven una mica més cares, Pues sí. d'estes, dels quadres de primera divisió, d'estes. Com les que hi ha a Dani. Sí, molt bé. I fer jerseis, i lo de jerseis això per qui era? Pues estes garcers van començar a portar estos de... Son pare i sa mare d'este de fumar, que està juntat està casat en blanca, allò... En blanquita. Sí, en blanquita, sí. Que ara està juntat en Ángel Vinyes i Sí. també súper. Pues, i després ho va agarrar però la que se'n cuida era blanquita, a casa seva, que eren sopes. Això és que em soni. I quins anys devia ser que feia vostè jerseis? Pues, Tenia Mario? sí, claro. I ara ja estem aquí en Calçot de Vila, pues no, igual... Finals dels anys 60 o així. No, filla, que l'any 61 us vam casar i el papa va néixer l'any 62. Sí, però si encara vivíeu a esta casa. Però l'any 60 no. No, això de les màquines eren més als 70, no? Sí, jo m'acordo. Sí, pel 70, ja sí, pel 70. Però ja feia Era jerseis. de primer, a pesar que quan el papa tenia 2 anys, em vaig fer pilotes. Vaig començar a fer pilotes. I les jerseis sempre l'any 70. Perquè el papa va néixer l'any 62. Sí, clar. Però és que quan vam anar allí, allà, doncs tenia 8 anys. Com anava a viure a l'altra casa. A l'altra casa ja no en va fer, de jerseis. Allà sí, a l'altra També casa. va continuar. Sí, vam continuar. Ui, mare, vaig fer molts anys. Ja que el papa tenia 20 anys, jo, que també aquesta blanca ja s'ho va deixar, després ne vaig fer per una altra i... Sí. És a dir, fins a quan, més o menys? Pues, Potser foren els 80 ja, Sí, potser sí que sí, els 80. De 70. 81, Sí, quan ell son pare tenia 81 més. 80 i pico, perquè quan son pare tenia 20 anys era l'any 82. Sí, pues ja tenia 5. I als 20 anys ja que vostè va començar en un altre. Sí, i després en canvi me vaig dir si em volia fer per un altre i em vaig fer per un altre, sí. Quants anys més? Pues pot dir que un parell, 2 o 3 anys o 4, i vaig anar per un altre, O sí. sigui, fins a l'any 85 o així. I qui era l'altre? Que era de Maillo. Ah, vale. Me van vindre a dir si volia bé.
Encara n'hi ha que ne fan? Jo sé que ara fan ganxet a mà. No, ara no sé. No sé si en fan, perquè la Glòria aquella, la del Xano, saps qui vull dir? La del Xano, aquella no fa molt que en feia per una de Favara. Però no sé si en fa, és que no sé si en fa. Ah, sí, per a Favara he vist que n'hi ha una fàbrica molt bé de roba de bebè i fan l'acabat en ganxillo. Sí. I encara ho fan ara, això. I, claro, pues ja... Després vaig tallar fils allò de la roba de confecció, del taller que està darrere de casa, des del Sarrier, saps què vull dir? Aquell que està... que ara l'ha comprat Estero Fontaner, l'ha comprat. Ah, sí, allà a la carretera, no? Sí. Però jo aquí a la carretera... Àngel, no? És Sí, ella. Àngel, sí, que està casat amb una noia de Batia, ella era de Batia. Però de primer treballaven a casa fins que van fer això, igual que Hipólito, que del carrer de Valls. Sí. D'això sí. I de primer que tenen la casa al començament del carrer, aquí al... Com se diu este taller? Ai, pues no sé què me diuen este O taller. vostè com li diu? Jo no, pues los arieros, un mort d'este noi. Lo què? Los arieros, diuen los dels arieros, però això no mort de la família. Sí. No sé, la família no taller d'este. Molt bé. Doncs vinga, Que n'hi ha d'altres de Sarries, el que passa que és el mort de la família. sí, doncs este pot. Sí. Claro. Un tant Castilla, que és això. Falta oli, de cert. Això és la canilla per ficar la d'això, i aquestes màquines no van quedar davant. No van quedar, quan es de ficar en marxa no va quedar davant. No es despentijar cara jo. I més que totes van encarat tu. Aquesta va careteta, sí. No ho sabia que jo. Què t'apareix, Estela? Molt bé, molt bé. T'apareix, veus? Per aquí no, ha d'anar cara allà aquí. Veus? Sí. I s'enfili no cara aquí. S'enfili, Hola. sí. Clar, al revés. I este que és una marca alemana? Berten. I Jo la tinc igualeta que és de la meva mare, igualeta. era de... Lo que no té és tablero, la meva ho s'ha aixafat, la meva aquí hi ha un tablero. Sí. I no s'enfili cara, totes s'enfilen cara dins. Este s'enfili cara de fora. I la roda, ho heu vist? Sí. Perquè S'ha tascat. s'ha tascat. I esta, la seva mare se la va comprar la seva mare? Sí. I on la van comprar? A Barcelona. La meva mare va anar a servir i tenia documentos. Ho he d'explicar? Sí, conta'ls, que a més allò que li van prendre... Pues la meva mare que tenia una... Resulta que n'hi havia una que era una veïna d'on vivia, que en tenia una. I la meva mare estava tot en la màquina de cosir. I a Barcelona hi havia una germana que era la mare de Núria, la de Ticó, la coneguda Núria, a Saragossa. Era germana de la meva mare, jo i Núria, la cosina germana. Doncs bé, estava servint i li va dir a la seva germana que li busqués una casa que ella no volia estar aquí al públic, perquè el meu iaio era paleto. I eren crios, i el segon és que els feia agarrar estalls i coses d'estes, i perquè el meu iaio va fer la paret aquesta de la plana, que era dels Dionisio, no la part dels altres, la que té ara el Moixoner. Vale. Allò és el Dionisio Millán? Sí. I d'allò. Pues, i els feia un porta l'aigua, l'altre porta una pedra, els feia treballar tots. Era molt treballador, però feia treballar tots els crios que tenia. I li va dir a la germana gran, li va dir, busca'm una casa que jo vull vindre a Barcelona. I diu que va dir, les primeres perres que em guanya ha de ser per comprar-me una màquina. I diu que ho va fer. Se les va guardar tot, no se va gastar ni 5.
i es va comprar la màquina. I a Barcelona la van embalar i la van enviar a pagar aquí. I tenia dos germanes més petites, la meva mare, que estaven a casa. I quan van veure la màquina, això ho heu explicat la meva mare, i la iaia els va dir, no us vull ficar les mans, perquè si toqueu la màquina us ombreu un tentiu que us acordareu. Allò, i no, va dir, la màquina és ella se l'ha guanyat i ella se l'ha comprat. I la va guardar, jo no sé si, igualito, i els guanyen, i totes normalment les altres marques, al qual, i s'enfila i cara dins, i esta no, les d'enfila cara, i les canelles són planes, no són redones. A ver si Iñaki... Aquí está la caixeta de la máquina. Jo també la tinc, la caixeta. Mira, aquí n'hi ha. Ai, sí. Mira-lo. A ver. Ui, està molt dur, això. Pues aquí hi ha una cosa, la fiques i ja està. I són igualetes, les canelles són igualetes. I després en la màquina l'has de tindre enfilada a la màquina, Sí, perquè puja el fil. Exacte. Sí. Però això està molt... Mira. Això s'ha d'engrassa. A veure... N'hi ha una. N'hi havia una de posar, sí. Ho veus? Això se fica aquí. Mira, així, ho veus? S'ha d'aguantar aquí dalt. Veus? I ara, si l'agulla està en fila pues... Al fer així, enganxa el fil i el puja. Sí, enganxa el fil i puja, sí. I les canelles són igualetes. Jo ho he dit, igualetes. I jo no sé... I l'única cosa que en aquella nostra, aquí hi ha un tablero. Un allargo, no? Una mica? Sí, un allargo, sí. En unes frontisses, així. I sí, el pots abaixar i hi ha un d'aixòs aquí davant i el pots apujar. I el ruà, com jo ho he dit en seguida. I ara si l'enfiles, pues, bueno, l'has de passar primer que tot per aquí, per aquí, per aquí, per aquí. Iaia, i conta'ls allò que li van prendre la mà. Pues no res, pues que, claro, pues quan va vindre la guerra, això, pues la meva mare pues resulta que li van vendre la màquina. Però això és coses de guerra, però no la van vendre els del poble, no? Li van requisar, diguéssim. Sí, segons que van entrar dins de casa, la hi van veure, no hi estava en aquell moment la mare, a casa. Esteu al mas, o...? Bueno, no sé si va ser en aquell lloc quan estàvem al mas, o perquè és casualitat que arribés també en aquell moment. Perquè resulta que vam voler anar al mas i quan diuen que venien... Bueno, és que jo con la guerra, claro, tenia un any i mig i jo no m'acordo de res, que m'he d'acordo. I d'això, l'assumpte és que la van requisar. Un militar, el que sigui, la va veure i la va prendre. I la mare s'escarrassava, quan va veure que li van imprès la màquina, s'escarrassava per la paret. I a tots els puestos n'hi ha persones bones. Un soldat va marxar el que la va prendre i la va ficar a un camió, però a davall de tot, a davall de tot. Que a la millor després a la que estem que deixa un altre puesto, però de moment a la mare i la mare el que s'escarrassava per les parets, com tot, demanant-la d'això, perquè a més, la meva mare era molt manyosa i com després roba feta no se'n venia gens, que tot se feia a casa, hasta que li dia, no me faries una bata o em faries una camisa per l'home? Pues la mare s'arrisgava, tenia traçar, però sense ser modisto.
Pues bueno, és que, i conta, i una cosa, que te l'has comprat tu treballant de les teues perres amb tanta il·lusió i que després vegues conforme te la prenen i du que li va, un soldat va marxar el que li va prendre i un soldat que n'hi havia allí que era molt bona persona, devia de ser molt bona persona, li va dir, senyora, no hable más, que le voy a dar la máquina de coser, pero en su casa que no la portes, que la deixes a casa d'algún pillo, pero escondido, porque si la ve, se la volverá a quitar. Y yo no sé nada, ni he visto nada. I és de dir que li va tornar aquell xiquet a casa d'un veí, a l'estable on estaven els animals, van dir això, perquè sempre que descurt, allà on recull la màquina. Ja quan jo l'he passat, després de molt quan sigués, doncs va tornar a recuperar. I la mare sempre ho recordava en aquell xic. I encara la guarden, la màquina? Home, la tinc. I la utilitzen encara? Sí, la tinc. Encara va bé. Sí, no, és que una màquina de cosir, claro, aquestes no són en motor, però hi ha algunes cosetes que van bé, va bé. A la millor te comprar una cosa i com sempre ha estat igual, també va gran. Pues a la millor una vora allà on sigues, no... Home, ara, el temps que... No ara, ja fa anys, el temps que estem, si un fa cosir confecció, això és lent. Això és lent, clar, una màquina d'estes en motor, doncs n'avança més. Però sí que va ser valenta la seva mare d'anar-se'n de cara als militars a demanar-se la màquina. Pues sí, sempre ho explica. Sempre ho explica de veure que l'havien pres i després l'ho fet. Perquè van agafar moltes coses per les cases. Pues bueno, pues això jo, no aquí hi ha tots els puestos. Perquè tot això... N'hi hauria que... Però és que això passaria sempre. A la millor un veure una cosa que li agradaria i, mare, no vull viure en aquest remordiment, ja que és d'esta gent, però n'hi ha que no tenen manies de res. Això ho sento. Pues a veure, seguim. Anem a la cuina. Vostès també posaven carn a la... No, nosaltres no vam sí que fem, però sí que sempre feien un moment de nevera d'estes, sí. Però això són molt més, per fer magdalenes i... Sí, clar. I mira una xocolatera, que estela igual que la que tenim nosaltres. Ah, és veritat. El que aquella és més gran, no sé quan ho Sí que se pot tocar, vostè sí. La xocolatera com se... Com li dieu? És una xocolatera, no sé, és que això és antiu. I com la utilitzaven? No, jo no m'he pogut fer mai de xocolatera. I de plats d'aquests us teníem aquesta casa? Sí, i en teníem de letxeres d'estes. Ne teníem un estil com estes del mig, però tan gran com aquella, i després ni és com una ni l'altra. Vostès anaven a buscar la llet? Hombre, claro, sí, anem a posar. A on? Anaven a buscar. A la tia Teresa La Pulda, després, una germana Olivia del Carrasco, que està a casa del Genoveva, Sí, que vivien aquí al carrer de la Burra, que diuen. sí. Pues allí també n'anem a buscar. Bueno, i ne teníem vostès de banc com este a casa? Nosaltres a casa ne teníem un de més petit. El que passa és que aquí ne tenien un il benjafó. Aquí al Sol de Vila ne tenien com ara este il benjafó. Perquè no el podrien traure del quarto, segurament. No ho sé. I el que passa és que això, si no té un foc molt gran, això és tot el que m'ho puesto. Sí. I arriba un moment que dius, bueno, després per ser una cosa, si fa fred, no el pots arribar a la vora del foc. És que això, doncs, bueno, aquí, que vivien aquí al sol, això ne tenien. Nosaltres ne vam tindre un, però era un banquet, perquè això sí, coneix que s'estilava, però era petit, saps? Però aquí, perquè, clar, això com era a l'estiu, doncs, bueno, que tant, si estàs una mica lluny del foc, millor. Però després que se feia el menjar tot aquí al foc, doncs imagina't, fins aquí t'arribava la llum. Però bueno.
Molt bé, anem aquí que tenim lo de l'aigua, los càntirs de l'aigua. Vostè ha portat una vegada el càntir a peu? No, jo no m'he... Al braç, o mira esta fotografia? Sí, los càntirs. Sí, això són els càntirs. Pues no, jo no. Jo no el vaig portar mai perquè com resulta que hi anem tots els dies, pues si ens feia falta, pues quan acabàvem, pues l'hora de viatge, va a casa. Pues mos podria explicar molt resumit el que feia vostè de l'aigua, aquest ofici per tindreu ara aquí que seguim els càntirs. Pues jo ho he dit, pues demà el rufen és al riu, hombre, los càntirs es portés per les cases. I ja està, però, claro, és que... A quines cases anaven? Pues a cal secretari, a cal menescal, és que moltes. És que, i d'aquí del poble, que és que cada us ho anomena, és que no... I se'n recorda més o menys el que cobraven? Pues jo us ho he dit, un en 50 i 2 pessetes. Un en 50 pessetes. Per cada viatge? Clar, i 2 pessetes, clar. Una peseta, 50 cèntims i 2 pessetes. Això ja al final, cap als 150. Claro, però fes-te cuenta que si portaves 10 viatges, eren 20 pessetes. I saps el que eren en aquells temps 20 pessetes? Més cara... Clar, un jornal al camp eren 10 pessetes, que no seria el doble. Claro. Vull dir que... Sí, que ja ho he dit antes, no es penses que era feina fàcil, perquè ara, imagina't, amplies el càntir. Les de carrego, 4 càntirs a l'animal, perquè les d'alçar a punts i després les de treure punts. I quan arribes a casa, a les cases, pues un cant al costat, per haver de tenir, perquè si no, penjant en cap era pitjor. Ple d'aigua. Vull dir que no es pensa, això que era una feina, però... I 4 càntirs eren per una casa? Sí, no... O a voltes més? No, claro, ja portes igual fes 2 viatges que em fes 3, en estos de Castanyer també ens portàvem, a Pilar, la colleta aquella de l'oncle Fermí, no sé si t'acordes de... No, Carmen. Bueno, és igual, no, d'això, que ven als pisos estos de la Immaculada. No sé, bé, és igual. I per Castanyer també en portàvem, molt, i cases que... I cases com nosaltres, però bueno, és que és com aquell, ho he dit antes, ara n'hi haurà que a la millor tindran menys que nosaltres i s'han fet la feina. I n'hi ha que diuen, bueno, mentre puguem me la faig jo. Això és... Però em podria anomenar moltes de cases. Quan vostè se va casar, l'habitació seria més com la seva mare, no? Vostè ja no la tenia... No. Bueno, jo no, és el llit de la meva mare és de fusta, no cal tenir. És de fusta, bueno, és com si sigués més antic. Però és més, és de fusta. I era una mica així, l'habitació? La meva mare ja tenia el llit de fusta i una calaixera que la tinc jo i una mesita al joc d'aixòs. I 2 illes. I al mitjador tenia la taula igual que aquesta. El que passa que la casa aquella se la va quedar el meu germà. L'habitació com la meva... Si hagués viscut la mare no m'hauria pogut prendre l'habitació. Però com la meva mare ja s'havia mort, li vaig a mon germà a l'habitació que la volia. Ai, la té vostè? Sí. I encara la guarda? Claro. I aquesta fica un quarto. I, claro, no anava a prendre taula i silles. Però no es a deixar sense res. Claro, home, és que és així la cosa. Em vaig pensar que prengués alguna cosa que si hagués estat la meva mare no se pot prendre res. Ai. Molt bé. I estos són els càntirs que deia vostè que eren de quants litres? Pues aquí uns 12 litres o així. Estos són els que vostè carregava? Sí. Estos i estos. Bueno, este parece ser una mica més petit, però este no tant, Este també portaven xató? Sí, també n'hi havia també. Normalment eren com estos. Però algun també n'hi havia d'estos. Sí. Algo passa, Vostè així no n'ha portat mai cap? No.
Doncs veus, n'hi havia que se'ls havien aguantat així. Jo no me l'hagués assabentat. Este així de costat és complicat, I les coneixem? Sí, jo també penso que és la mare d'Alicia, vam dir. Podria ser. Que està viva o...? No. Bueno, la filla sí. La petita, esta cria potser sí, no? Nene No, no. però esto... La mare d'Alicia. Esta igual és Alicia, no ho sé. I esta altra ja no m'acordo, no sé. És que sense lentes tampoc no es va com molt bé. Pues, esperem. 34. Venga, si l'any 34. Venga, si l'any 34, no que no volem regressar. Venga, si l'any 34... Espera que l'Ari un poc comença. Llavors diu que aquestes són les meses quan van a l'escola i comenta algo del llibre o el que vostè vulgui. Pues Espera, un moment que comencem, Ja està. Vale, a la de 3, una... me diuen Alicia Roctomàs i aquestes taules són igualetes com quan jo anava a la Bistro. I este llibre que tinc aquí també l'ho usaré, era una enciclopèdia. I a mi m'agradava molt de llegir i d'anar a lliçó. Que quan ens hi anàvem, la lliçó me la feien tota de memòria. La mestressa mos apuntava el que mos teníem que estudiar i la teníem res de dir, no dius el que te penses, de memòria. I el que no se la sabia, pues la repetía. Sí? Jo no sé si hi ha algú més. Mire. Pel dematí dèiem la lliçó, mos feien escriure i s'hi feien cuentes. I per la tarda llegíem i després totes portàvem una labor, una portàvem un quadrante, un camino, allò, un d'això per la taula, que la mestressa mos diu un camino de mesa, i bueno, pues això era el que hi havia. Molt bé. Ara. Ara. Aquí ensenyaré la foto, hasta pot dir que és la germana, i de tots una altra vegada no és un nom. No meu? Sí, no, perquè si els vídeos queden... Sí, El que devia ser. sí. Pues bé, Però ho he de fer un poc mirant a... Ho poso aquí? És que tampoc no se m'apropa i no... Anna, que mira la foto o abans? Sí. Sí, no? Sí, Ah, a la foto hi ha anat. exacte. Pues bueno, esta que està Espera un aquí... moment. No, sí, que digui. Esta que està aquí llevant, esta que aquí dins, esta és una germana de la meva mare, la tieta, este vecino. I este és el seu home, l'oncle Mariano. I bueno, estan aquí llevant al riu, i mentrestant jo també hi vaig anar molt, fins que van ficar l'aigua corrent de les cases, doncs vam anar a llevar al riu, i clar, doncs per anar a llevar al riu se necessitava un balde d'estos de gin, Com estos d'aquí? com estos d'aquí, sí, això és de gin, que diuen. Sí. I una taula que diem la fusta, de fusta. Com quina? Doncs, bueno, és igual una que l'altra, les dues, aquí també, és igual, totes venen a ser això, les tres venen a ser el mateix. I després, clar, doncs al riu preníem sabó moll que diem i sabó de taula. Preníem. Que jo a casa encara no fa molts anys que anem a fer de sabó de taula. Com el feia? Pues lo sabó moll, que és el tou, pues tenies que ficar 3 litres d'oli, 12 d'aigua, mig quilo de sosa i un quart de pego. La pega és la pega grega, és perquè si li doni més espuma li fa més. Ho ficaves tot a llavors el que tenies, un grivell o allò on volies, i bueno, això no feia falta... A cada volta que ho tens a comer a carregar-lo per baix, ja com ho vas regirant. No fa falta regirar-ho seguit, és que ho vas regirant i al cap dels dies ja se digui. I el sabó de taula, jo no fa molts anys, ja quan era petitó, t'acordes? Sí. Que d'això, doncs, ne vaig fer. Al sabó de taula tenies que ficar
6 litres d'oli, 7 d'aigua, un quilo de soja i mig quilo de pego i un grapat de farina. Però en este tenies que estar una hora de rellotge regirant i si ho ficaves tot bé, alhora, antes de començar ja te tenies que preparar un caixó o una capsa per buidar perquè si no se ficaven. Lo tenies els dies que siguessin i després lo tenies a bocins. I és en cru, no fa falta foc, perquè n'hi havia que feien a foc, però esto no fa falta en cru. En cru vol dir que no feia falta ficar-lo en cru. I cendra també l'utilitzaven? Bueno, cendra, jo a l'he de veure fer, això no ho he fet mai, però l'he de veure fer la meva mare que diu que passem bu. Sí. Com ara era com un desinfectant, en vez de lejía, i tenien un cosí, no sé si en tenen cap per aquella cosa. A ver. Aquests Això, sí, aquí, estos. No me n'havia vist més si estava fora i no l'havia vist. Pues ficaven la roba i ara aquí pues tenien que ficar pues lo que tenien, un baldet o algo, perquè ficaven la roba i damunt, com ara aquí, ficaven cendra. Però la cendra, lo closco d'armilla, però no lo de l'armilla. La d'armilla, però el de fora. Sabeu que lo closco, sabeu que les armilles a l'armiller tenen aquell closco que després a casa les peguen? Però ara, i antes també. És a dir, que no lo de fusta, és lo closco de fora. Los cremaven i aquella cendra, jo almenys així ho vaig veure fer a la meva mare. I aquella cendra ficaven, i són la roba blanca, ficaven la roba al cosi i ara aquí damunt ficaven la cendra. I tiraven aigua bullent. I allò, i l'aigua tenia que, així per fora d'estic. Clar, tenies que ficar alguna cosa aquí, perquè si no l'aigua t'ha casnat. I normalment ho ficaven al foc, perquè, clar, com l'aigua tenia que estar calenta, doncs no té que la calientes. És a dir, com era que desobriva, que tenies que ser foc, doncs al foc tenies, que no sé jo, algun copí o galleta o el que sigui al foc, perquè se calentés. I això ja no ho he fet. I això tu que era com, los coes tu que era com un lliciu que dien, i era, doncs, costums. I quan es costava d'anar al riu rentar la roba i tornar? Bueno, això... Tot el dia, tot el matí? No, tot el dia no. Depèn de la roba que portais. Això depèn de moltes coses. De la roba que portes, de la fruita que està ahí, i depèn de cada model. Perquè, mira, ara tu fiques la llevadura. Si fiques pocs polvos i poc temps, si tu li fiques més polvos i li dones temps, ja ho has entès. Sí. I la roba la sumaven allí al riu? No, n'hi havia una volta, si algú llevava alguna cosa, manto, corregir que pesava molt, potser llevava el primer que tot, i mentrestant perquè... Però normalment l'aigua l'apretaven i l'aigua banya se carregava, no va al cap per casa. Algú les tenia, però... Se'l carregava el cap? Jo sí que no la vaig deixar mai. I se'l carregava el cap? Home, i si no li dius a una que està allí llevant... Doncs ho pot dir com se'l posàvem? Pues claro, feien una capçana que dien. Claro. Bueno, És igual. No, és massa... No, però el poseu conforme. És igual. Mira, mira. Jo me tenia que aguantar, no me fica i per acá, no, ara res, ja està. Igual que el canti, en aquests retratos que hi ha baix, que estan en el canti, doncs igual que el canti. Pues ens faltava. Pues així, clar. I en els altres, se n'he ensenyat de totes les merides. Doncs molt bé, doncs ja està. Aquests no l'han fet No, això són de venedores, Ah, bueno, això no és per brodar,
això són de venedors. Ah, mira, mà Estela, igual que la nostra, la canya va fer mateixa. I això també la... Això es va fer mateixa. Espera. No te la capto. No, si la tocarem perquè si vostè... Bueno, espera, ho dic perquè... Perquè sí... Espera. Això es va fer mateixes. Espera. Això sí que m'agrada que tens... Després un moment. Que farem així, deixem això així i vostè se posa aquí al mig i ens ho explica. Però jo quasi no m'acordo, però això... Espera un moment, que tornem a començar. No, continua. És que no ho sabia fer, però m'ho ensenyarà ella, que no sé. Però me penso que m'he eixit. Això són mateixes, si fa així. Ja quasi no m'acordo. I després se trau, bueno, més o menys, se trau i se fica. Bueno, encara no estic bé, ja està. I ara això, doncs veus, va voltant. Fiques la mateixa, ho veia, no ho he entès? Això és una de... Això se fa la mateixa. Ara com era antes que s'aprofita, un tenia un jersei i a la millor seria escarrei de les mànigues. Aprofitaven el cos per fer un altre. Lo desfeien i feien un captell. I feien la mateixa, saps el que és la mateixa? La mateixa, en això. I a la millor després la banyaven i havien llevat el jersei, però perquè la llana, com que al estar en el jersei queda rompida, doncs perquè l'estiraven. I després la ficaven aquí i feien el captell. I això són unes de ganadores, això és paper mateix, i això són unes de ganadores. Per a fer capdells. Per fer capdells, sí. Aquí se fa la mateixa sí que ho has entès. I aquí se fa el capdell. Sí, no la viu. Pues ens explica una mica això. El fus vostè no l'ha utilitzat. No, això no això no. Jo el que feia, pues el que tenia era un punzón que encara tinc, però d'això petitets, com era por si fes, que no sé, un llençol o alguna cosa, i fes els seus foraets o alguna cosa. Molt bé. I bordava vostè en estos... Sí. I com se diuen? Un vestidor. Això sé, doncs n'hi ha de totes les maneres. N'hi ha de més grans i de més petits, però això són vestidors. Jo, per cert que un can nenet també tinc un de tan gran, un com era aquell i l'altre més petit que aquest. Pot dir que entremig d'estos dos siguen. Sí, però no, això sí. I però això no, però això per brotar no, això seria per fer una altra cosa. Això no sé per què és. Per afilar. Per què? Per afilar. Segur, això era per afilar. Això perquè, clar, això no ho s'emplia per... Si fas... Vols fer un ramet o alguna cosa, un llençol o una... Això no. Tanco.